Va poder sortir corrent d'aquesta casa al mal pas d'Alcúdia i salvar el seu fill de 2 anys, però Sue Sandra Saura no ha pogut superar els efectes de les flamarades que li provocaren cremades en el 80% del cos. La seva parella la va ruixar amb benzina i va calar foc a la casa de manera premeditada. Fins i tot va intimar la jutgessa que si la seva dona no seguia al seu costat no estaria amb ningú. És la quarta assassinada enguany a les Balears sota el patró del masclisme. Els patrons que encara hi ha homes que se pensen que les dones són propietats seves i que per tant els poden fer amb elles i en la seva vida el que volen. Per tant, allà on hem de posar esforços, i de fet posar esforços en aquests moments, és en canviar aquests patrons de conducta en el sentit d'incidir en l'educació. A partir del proper curs escolar, l'Institut de la Dona formarà docents per fomentar la igualtat des de les escoles. Totes les autoritats de les illes, partits i col·lectius han mostrat la seva indignació per diferents vies. Per a demà a les 11 del matí s'ha convocat un minut de silenci davant la delegació del govern. A les 12 els veïnats d'Alcúdia podran mostrar el seu condol a les portes de l'Ajuntament i a les 8 del vespre els col·lectius feministes es concentraran al Born de Palma com a símbol de rebuig.